Remedios Armas s'ha pogut conversar amb els reis Felip i Letícia i els ha demanat que no els deixin oblidats. Que esto no sea un momento y ya está. Y la reina me dijo, dice, es que no se puede olvidar de ustedes. En 6 meses, un año, lo que sea. La seva família va ser una de les primeres a ser evacuada i no ha pogut conservar res. Y no sabía qué hacer, no sabía si cogía ropa, si cogía sus libros de pequeño. O sea, no tengo ni una triste foto de ellos. Que no tengo nada. Els reis, acompanyat pel president del govern central, Pedro Sánchez, s'han interessat per cada un dels casos. Més tard, a visitar el barri de la Laguna, les famílies han demanat als reis que les ajudes arribin aviat. Felip VI ha assegurat que la Palma està en el cor de tots els espanyols i que reconstruirà tot el que la naturalesa s'ha endut. Todas estas familias, a pesar del desastre que les ha golpeado, van a tener un futuro porque entre todos vamos a ayudar a recomponer sus vidas. Les tenemos que ayudar. Les majestats han visitat la zona de comandament i han presidit la reunió del comitè d'emergència. El balanç de danys és de 300 immobles afectats i 150 hectàrees cobertes de lava que continua avançant a 4 metres per hora. Quant a la toxicitat de l'aire, l'UME confirma que no té agents químics perjudicials per a la salut. Per altra banda, l'onada de solidaritat continua, també des de Mallorca. Càritas ha habilitat un número de compte corrent per ajudar els damnificats pel volcà.